Aquest explica coses de la meva entrada, de la meva sortida de Catalunya. Una nit i una plena. I aquí és amb altres testimonis d'altres persones. Però el que tinc de la meva entrevista aquesta... Tramuntara amb la carena. Lentament, sense dir res, si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. A Catalunya d'així. El meu pare, que era metge, ell era diputat al Parlament de Catalunya, de la comarca del Penedès. Després d'estar a Vilafranca del Penedès, vam estar a Barcelona, que va ser quan el meu pare el van elegir diputat al Parlament. I quan va començar la guerra estaven a Barcelona? Sí, quan va començar la guerra érem a Barcelona. Però quan van dir s'ha de fer les maletes? Quan va ser? Quan ja hi havia Franco a Barcelona, pràcticament. Estava arribant. Sí. El meu pare va ser director d'un hospital de Mataró, que ja ho era abans de la guerra, i el van convertir en hospital militar. I tenia moltes persones compromeses, ferides i malaltes en aquest hospital. I quan van avisar que ja eren tan a la vora els feixistes, la feina va ser per poder treure els que estaven més compromesos i poder-los passar a França. I llavors ja va ser quan tota la família ens vam anar cap a França. Jo, mentre érem a Mataró, esperant que el meu pare pogués sortir, se'm va acudir tornar a Barcelona perquè no havíem portat quasi bé cap maleta. I amb una ambulància de l'hospital, jo tenia 16 anys, llavors vaig complir 17 aquí, se'm va acudir i vaig dir a la meva mare: jo me'n vaig amb el xòfer que em deixi a casa, que vagi a buscar els malalts que ha de recollir a l'Hospital de Sant Pau, els ferits, i em reculli una altra vegada i porto les maletes que no vam poder-nos emportar abans. Però llavors em vaig haver de quedar a Barcelona perquè van requisar l'ambulància i els telèfons ja no funcionaven. Llavors jo me'n vaig anar a casa on vivíem nosaltres, que s'havia quedat una tia, i llavors es van poder comunicar per fi a casa i em va dir el meu pare: no et moguis d'aquí, ja no et pots moure perquè els feixistes ja són aquí mateix. Total, que em vaig quedar uns quants dies, però després vaig veure, un parell de dies, vaig veure que carregaven un camió amb moltes coses, vaig anar a preguntar on anaven, em van dir que cap a la frontera, i me'n vaig anar. Va riure perquè inclús a Mèxic va arribar una màquina d'escriure portàtil, jo portava 2 maletes, 2 abrics posats, i la màquina d'escriure, imagina't. Però vaig poder arribar, però quan vaig arribar a Mataró ja no hi eren. El meu pare es pensava que jo m'havia quedat a Barcelona amb la meva tia. Vaig arribar a Girona, havien passat per l'Hospital de Girona, però ja no hi eren. I vaig arribar a Figueres, i llavors a Figueres hi havia un petit hotel que era d'uns cosins. I vaig anar per allà, que em van mirar, volent dir que aquesta nena s'ha escapat de casa o què li ha passat, no? Però bueno, em van acollir una nit i l'endemà al dematí bombardejos a Figueres. Vaig anar a veure si podia treure un passaport, hi havia una cua. I en allà, per sort, això va ser ben bé per sort, em va reconèixer un metge, el doctor Zulueta, que esperava el seu fill que estava al front, i l'esperava a Figueres per poder passar la frontera amb ell. I em va dir: on estàs? Dic: a casa d'aquest hotel dels meus parents. Diu: doncs no et moguis d'allà, jo ja veuré com faig per treure. Ho va explicar al doctor, ara no em surt el nom, que havia d'anar a reunir-se a Figueres a l'última sessió del govern, però del govern de Madrid, ell era diputat al Parlament de Madrid, i llavors em va venir a buscar, i encara amb el cotxe oficial em va passar a França amb ell. Així és que encara els feixistes no havien arribat a la frontera.
va poder passar amb el cotxe inclús. I ell va parlar, des de Figueres va poder parlar amb els meus pares, que eren a Perpinyà, i els va dir, no és segur, però potser vindré acompanyat, i així va ser. Però els meus pares s'hi van passar a peu, Sí. Ells van passar uns quants dies abans. El meu pare de seguida es va oferir a Perpinyà, en l'hospital, diríem a l'hospital de beneficència. Va dir que era metge, que acabava de passar la frontera. A Perpinyà ens van rebre bé, perquè veus que allà se senten molt catalans. I llavors, a través d'aquest hospital, el meu pare va tenir permís com per poder-se moure i va anar als camps de concentració d'allà a la vora i tot plegat. I quan va tenir, ell va ser quan es va enterar que es preparaven aquest viatge, i llavors en la llista que havien preparat hi era ell amb la família i molts refugiats que estaven en els camps de concentració. I llavors ell hi va anar, inclús els va vacunar els que tenien el permís de sortir, i així va ser.